Guillem és coordinador de l'estratègia d'Arts en Salut, responsable d'acció comunitari, programes públics i comunicació del Museu Nacional d'Art de Catalunya i té un vincle, evidentment, molt especial també aquí a la nostra illa, a Mallorca, i estem molt contents de poder-te tenir avui aquí. Gràcies. Molt bé. Doncs gràcies a vosaltres per la convidada, sobretot a Propa Cultura. I efectivament aquest és el, abans ho comentàvem, acostumo a fer bastantes o diverses xerrades d'aquest tema, però és la primera que faig a Mallorca. I per tant sí que té una miqueta de significació i això de certa responsabilitat de posar-me en un escenari amb un micro imposa una mica. Però bé, jo la xerrada d'avui, tinc un PowerPoint que serà més de suport, aniré endavant i endarrere. No m'agrada mai fer xerrades que siguin molt estrictes, molt marcades, i menys encara quan tinc la sort de participar en jornades amb ponents tan espectaculars com avui. O sigui, de fet, venir després de l'Encarna i l'Alberto doncs és un honor, i també intentaré que la meva xerrada sigui una mica de diàleg amb el que ells els han explicat avui. El que passa que hi ha tantes coses de les que han dit que ara m'estic allò intentant ordenar una mica el que us vull explicar i els que ells han avançat, i a veure si me'n surto. Començo amb una nota biogràfica, no perquè m'agradi parlar de mi, sinó per situar-nos una mica. Jo tota la vida he estat vinculat a l'àmbit de la gestió cultural, amb diferents projectes, des de Musealia, que és el primer portal de museus internet del país, a l'any 2001. Després, amb una empresa de rutes culturals, també soc guia, he estat guia i educador. Treballàvem per institucions culturals de la ciutat de Barcelona, principalment. I després vaig dir un parèntesi que vaig anar, vaig tenir la sort de que em donessin una beca, la Fundació La Caixa, que també ajuda a Propa, per anar a estudiar als Estats Units. Vaig fer un màster de gestió cultural als Estats Units i després vaig treballar 2 anys al Metropolitan de Nova York i també al Museu del Bronx. Allà al Museu del Bronx, molt significatiu, perquè va ser el meu primer contacte precisament amb l'acció comunitària des del Bronx, que em va impactar molt, i després també al Metropolitan, perquè com sabeu els museus de l'àmbit nord-americà són molt diferents dels nostres, però malgrat els estereotips també tenen una acció a la comunitat molt, molt potent. En tornar a Barcelona vaig tenir un parèntesi que vaig dirigir una agència literària, l'agència literària Carmen Balcells, durant 2 anys, i després vaig tornar a itinerar a l'àmbit de la difusió cultural. I de cop i volta, quan ho tenia tot bastant encarat en l'àmbit aquest doncs, de la cultura, per circumstàncies atzaroses, el conseller de Salut d'aleshores, Toni Comín, un dels exiliats, em va dir, escolta, mira, que de fet no era conseller de Salut, diu, em faran, perquè veieu també com van aquestes coses, diu, em faran conseller, encara no sé de què, i m'agradaria que tu vinguessis a l'equip, no? I li vaig dir, bueno, com que el tema, clar, els que ens dediquem a aquestes coses, la gestió de la cosa pública ens interessa molt, és aquest impacte social, no? Aleshores, a mi de la política mai me l'havia plantejat, perquè sóc bastant al·lèrgic al sistema de partits, per qüestions bastant òbvies que tots suposo que en gran part compartim. I jo li vaig dir 2 coses. Dic, primer, és que no em trauré el carnet del partit, i segona, que mentre no sigui de Salut, de qualsevol altre, doncs mirem-ho. Ell va fer una cara una mica estranya, em truca al cap de 48 hores i em diu, no, és que escolta, és que serà de Salut. I dic, doncs mira, no, gràcies, però jo de Salut no en sé. I no sé si ho coneixeu, bueno, Toni Comín, ell és filòsof i fet polítiques, però la meva resposta, no sé, s'està gravant, però és igual, ja ho puc dir, ho he dit algun altre cop. Dic, jo no en tinc ni idea de Salut i tu tampoc, estaria bé que algú en sapigués. I ell em diu, no, és que t'equivoques, és que a mi em faran conseller de Salut, no de Sanitat. I jo, bueno, és el mateix. I em diu, no és el mateix. I ja em vaig quedar amb la copla. Vaig entrar a l'àmbit de la Salut, a més a conselleria, cosa que això és rellevant perquè des de dalt vaig tenir l'oportunitat de veure tota la transversalitat de la Salut, i allà vaig estar en contacte, com ara us aniré explicant, amb àmbits, conceptes com la salut comunitària. Vaig treballar molt amb la Secretaria de Salut Pública i vaig començar aprenent la dimensió de la salut, què volia dir la salut. I això va ser com una revelació.
I vaig veure que això tenia un lloc i ara és el que us vull una miqueta explicar. A partir d'aquí, per mi que va ser una mica el moment, vaig treballar 2 anys al departament, fins que va venir el famós 155, i va ser una mica drama. I justament en aquell moment de pausa, jo vaig aprofitar per formar-me en aquesta visió que havia tingut, doncs, que les arts i la cultura, perdó, les arts i la salut podien tenir un diàleg molt, molt fructífer. Vaig anar a Gran Bretanya, que és on l'àmbit està més avançat i més sistematitzat, i allà vaig veure que, efectivament, això, com explicaven abans, no és inventar la roda, són coses que neixen d'una llarga tradició. I en concret, a Gran Bretanya, doncs, això s'ha formalitzat amb el concepte del Arts in Health, arts en salut. I vaig començar, no, doncs, amb la Helen Chatterjee, amb la Desi Fancourt, començar a investigar sobre què era això de les Arts in Health. Amb la restauració una mica de la normalitat autonòmica, ja no vaig voler saber res de salut des del punt de vista del Departament Polític, però sí que m'interessava molt treballar a salut i vaig treballar a l'Institut Català de la Salut. L'Institut Català de la Salut és el prestador, és qui gestiona els centres d'atenció primària i els hospitals. Més o menys el 80% dels CAPs, dels centres dels consultoris de salut, i doncs, dels principals hospitals de Catalunya, bàsicament els provincials. A l'àrea de Barcelona, doncs, el més important és Vall d'Hebron. I allà vaig estar-hi 4 anys. En total, 4 anys i una miqueta més. En total, he estat 6 anys a l'àmbit de la salut i en uns àmbits molt, amb molta capacitat de maniobra en les dues opcions. I des de fa un any i molt poc, 1 any i 2 mesos, que treballo al Museu Nacional d'Art de Catalunya. O sigui, torno al meu espai natural, que és el de la cultura, però amb tot aquest bagatge de la salut. Per tant, aquest doble itinerari professional m'ha donat la possibilitat, doncs, de tenir aquesta perspectiva i de treballar i aprofundir el tema de les arts en salut. I és el que us vinc a explicar una miqueta avui. Us dic que la presentació aniré allò pelante patràs. El primer que hem de dir és que, efectivament, aquest és un àmbit que ara, podríem dir, està de moda. Està de moda. I aquí ho veiem, doncs, el New York Times, el Washington Post, se'n fan ressò. Com les arts poden impactar-nos, com poden millorar la nostra vida. Evidentment, i després ho aniré repetint, i ja s'ha dit també abans, la pandèmia va ser un, i l'Encarna abans ho parlàvem, va ser un abans i un després. La pandèmia va... anava a dir, la pandèmia va tenir un impacte en tots, l'Encarna també. La pandèmia va tenir un impacte, però va fer va haver-hi com un cert repartiment de cartes una altra vegada i de prioritats. I ha fet, doncs, que també, això ja és més rellevant, l'ICOM enguany dediqués el Dia Internacional dels Museus, o tingués una línia específica centrada en la salut i el benestar. Això és molt rellevant. És una institucionalització d'una tendència, d'un fet, és rellevant. El Pla de Museus de Catalunya, el 2030, també incorpora la salut i el benestar com un objectiu. Tot això és un... I abans en parlàvem, no? I ho reivindicaves, les genealogies. Tot això és fruit i gràcies a molts anys, a dècades de gent picant pedra per treballar per aquest impacte en la salut, en aquest sentit ampli, en la salut de les persones i les comunitats. I ara tenim aquest moment dolç, no? Com us deia, a nivell internacional, aquesta idea de les Arts in Health, doncs, ens porta una miqueta d'avantatge en la seva formalització, que ara us explicaré, perquè el que jo us vinc a explicar és la diferència, i això és el final de tot, però la diferència entre les arts i la salut, o les arts en la salut. I això és el que després també us explicaré. Però volia fer una panoràmica internacional només per referència. Com us deia, tot comença a Gran Bretanya, amb una iniciativa, de fet, del Parlament Britànic, de tots els grups parlamentaris, que comencen a treballar i a investigar com és això de que les arts, com funciona. I fan uns estudis molt, molt, allò, concienzudos, molt profuns, molt ben sistematitzats de l'impacte de les arts. Ho podeu buscar a internet, hi ha molts recursos, hi ha podcasts, hi ha fitxes, infografies, és molt útil. També a l'Arts Council d'Anglaterra ho va recollir.
a Irlanda, a Estats Units, que tot i ser un sistema on la salut pública, on el sistema públic de salut està a les antípodes del nostre, ja ho sabeu, no cal ara que aprofundeixi, però també recullen aquesta interacció. Estats Units hi ha aquesta associació que treballa moltíssim. Ara ha fet un congrés a Baltimore on es van presentar uns papers bastant interessants. La Johns Hopkins University també ha fet aquest full de ruta, blueprint, sobre ells se centra més en la neurociència, però també estan treballant moltíssim amb la Susan Magenzman, que acaba de publicar un llibre bastant bo, que és Your Brain on Art. A la Universitat de Florida també ho està treballant intensament. Això és Austràlia. Austràlia també estan fent treballs sistematitzats d'això. I a França. El model francès, però, és un model diferent a les arts en salut i entronca més amb la línia de propa, per entendre'ns. És a dir, ells hi accedeixen des de l'accessibilitat, des del dret que tenen les persones a accedir als seus drets culturals o a gaudir dels seus drets culturals. Ells, a partir d'aquí, constitueixen i van constituir acords, allò a la francesa, acords interministerials de col·laboració entre els dos ministeris per desenvolupar projectes d'arts en salut. És una altra tradició, però també és important veure-la, perquè, de fet, hi ha iniciatives a Catalunya, en concret les de la Roser San Juan, al Centre d'Art La Panera, que és una pionera d'aquest tema des de fa molts anys, que es basa molt en aquests projectes i es centren molt en residències artístiques en contextos de salut. I a Catalunya, precisament per la pandèmia, us explico una miqueta d'historieta. Clar, evidentment és el que dèiem, no? Encarna, tejiendo redes, és allò anar picant pedra, anar explicant. Doncs jo des de dintre de salut doncs estava allò convencent una miqueta a tothom, explicant, visibilitzant, gràcies a molta gent, principalment l'actual secretària de Salut Pública, la Carmen Cabezas, una persona motivadíssima que porta tota la vida treballant per això. Per la pandèmia, durant la pandèmia, es va fer un decret llei de... Recordeu que tot era segur durant la pandèmia, tot era segur, no? Hi havia un eslògan que era molt famós, la cultura segura, i tot era segur. Aleshores, nosaltres que estàvem a Salut, diuen, a veure, sí, les escoles són segures, els teatres són segurs, tots els botiguers, no, els mercats són segurs, tot és segur, al final, algú no quadra, però és igual, la cultura segura. A banda, que a mi no m'agrada el tema de la cultura segura, perquè m'incomoda una mica el concepte, perquè ja sé per què es diu, però la cultura segura justament no ha de ser massa segura. Però és igual, que me'n vaig. El tema és que em diu, escolta'm, tot aixem aquest de les arts en salut, et deixem redactar una frase al decret llei. Explica'ns tot el que tu vulguis dintre d'aquest decret llei. Aleshores, com que ells no sabien que jo havia estudiat Humanitats, els vaig fer una frase de 5 línies sense ni un punt, perquè vaig dir, és una frase. És una frase bastant llarga, amb una disposició addicional al decret aquest 44-2020. I és la primera vegada, és important a Catalunya, és important perquè és la primera vegada que de forma, allò, amb un text, allò, els americans dirien piece of legislation, doncs hi ha una primera menció a aquest mandat als responsables de les polítiques de salut i de cultura de treballar plegats per desenvolupar projectes d'interacció entre els dos àmbits. I va tenir certa rellevància. Certa rellevància també perquè després, quan nosaltres necessitem vendre'ns o presentar projectes, poder referenciar doncs, a un decret, això sempre ajuda. Perquè no és una... No, escolta, no, és que aquí tenim un mandat que ens diu han de desenvolupar. El departament competent en matèria de cultura i el departament competent en matèria de salut han de col·laborar per promoure i desenvolupar actuacions de millora de la salut i el benestar de la ciutadania a través de les arts i les activitats culturals. Frases llargues i asma, no és compatible. Activitats culturals... On està? Tercera línia, eh? Mitjançant la difusió de bones pràctiques, la promoció d'accions formatives i competencials, a l'impuls d'accions que incloguin propostes transversals i multidisciplinàries dels àmbits culturals i de la salut, entre d'altres, per si de cas m'havia deixat alguna cosa. Però ens va bé, perquè ens ha anat molt bé. I això també ens va ajudar. Això amb la pandèmia ens va ajudar. Evidentment,
dintre les arts en salut, i abans doncs, també s'ha mencionat, va ser molt important la monografia que va fer l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, sobre les arts en salut, on van revisar més de 900 articles que cobreixen més de 1.500 estudis, en la qual se sent, a més, és molt important perquè ho fa l'OMS i ho fa dintre d'una sèrie de monografies d'evidència. I conclouen que, efectivament, el que ja sabíem, des de fa molt de temps, que les arts poden tenir un impacte positiu a la salut de les persones. I ells ho sistematitzen en diferents àmbits, i això és important, després també hi tornaré, estic dient molts cops que després tornaré, després no sé si tindré temps, però és igual, en dos grans àmbits, el de la prevenció i la promoció i en el del tractament i la gestió. Val? Això és important, perquè molts cops aquí hi ha bastants equívocs, ja en parlarem, que és no, el tema terapèutic. El tema terapèutic és una paraula complicada. Terapèutic és una paraula que jo no sóc gens amic. I després també us diré per què. Us deia doncs, que dintre l'Institut Català de la Salut doncs, vam començar a aprofitar per sumar i veure, i primer vam fer un mapeig de quines iniciatives dintre del nostre àmbit, quins els nostres CAPs, els nostres hospitals, quins havien fet projectes que tinguessin alguna component cultural, alguna component artística. Ens en van sortir més de 300. I una altra cosa que vam fer va ser vam fer un PDX, que un PDX és un, li diem, pla, és un pla director que consolida una línia de treball. Normalment els plans directors dintre de l'ICS són molt biomèdics, doncs dolor cardiovascular, càncer. Doncs nosaltres a l'ICS vam aconseguir, gràcies a un treball de tots els motivats dintre de l'organització, penseu que l'ICS són, però jo encara dic que som, que ara tinc el punt de que hi treballo, però ja no, són més de 51.000 treballadors i treballadores, vull dir, és moltíssima gent. Doncs aquí vam agafar aquestes xarxes dels motivats i vam formar un grup de treball permanent. Per tant, ara hi ha un grup, no un grup, un pla director permanent d'Arts en Salut. I vam començar a fer moltes coses. Crear pilots, crear jornades internacionals, crear projectes específics. Un dels que vam fer, ara fa molt poc, vam fer un simposi internacional que li vam titular ICH, l'acrònim fa Santa Gràcia, ICH, que és Enabling the Arts for Community Health, que vam tenir la sort de que vingués el responsable de les arts en salut de l'OMS, perquè l'OMS també té un responsable específic d'això, que és el Chris Bailey, que es dedica a evangelitzar mig món amb aquests temes. Va venir al MNAC, jo treballava a l'ICS, però ja estava allò col·laborant amb el MNAC, i vam fer això. També vam fer un programa que després, bueno, us el menciono ja ràpid, perquè el després ja no arribarà, un programa que li vam dir, el vam improvisar, li vam dir Recuperar 19, i que se centrava en activar els museus, 15 museus de Catalunya, en la recuperació emocional dels professionals sanitaris després de la pandèmia de la Covid. Evidentment, si la Covid ens va afectar a tothom, els professionals sanitaris de primera línia molt més. Aleshores, vam veure que els nostres professionals eren els primers que necessitaven o que les arts els hi podien oferir alguna cosa i vam crear el projecte Recuperar 19. Faig una nota peu de pàgina. Nosaltres estàvem treballant amb els temes d'arts en salut i de cop i volta esclata la pandèmia. Quan esclata la pandèmia, evidentment ve el tsunami i se'ns emporta. Però quan ja passa la primera onada, diem, què fem? Recuperem el tema de les arts en salut? Sí, no? I vam fer una reflexió interna i vam dir, no. Amb la que està caient, semblarà una frivolitat que ara ens posem a parlar d'art. Però de seguida vam dir, no. Si és que, si nosaltres estem convençuts de que les arts poden tenir un impacte positiu en la salut de les persones, en una pandèmia que és l'afectació màxima a la salut de les persones i les comunitats, doncs més que mai les arts han de tenir una utilitat. I efectivament, si recordem una mica aquestes èpoques, què veiem la gent? Ens volcàvem en activitats creatives. La creativitat era una cosa, i per això la gent feia pa amb els infants. No, és que és creativitat. O jardineria, aquí tenia un balconet,
o un hortet urbà, o si tenim fills i filles, amb els fills en unes manualitats, adquirien un nou caràcter. Miràvem sèries, les compartíem per WhatsApp, llegíem els llibres... Jo estava a l'ICS amb Tsunami, però com a concepte. Llegíem aquells llibres que potser teníem acumulats i que aleshores els vam poder llegir. I, efectivament, les arts van ser una resposta, van ser un punt important en aquest moment. I aleshores vam reactivar i vam dir, i nosaltres com ho fem? Ho fem amb recuperar, perquè quin és el nostre destinatari? Els nostres professionals de sanitat, els nostres professionals de salut. I vam fer aquest projecte, que és un projecte molt, molt maco, que no és el moment per explicar-ho. També vam veure que hi havia la necessitat de formació. És una disciplina nova, que no ho és, no existeix la novetat. No existeix la... Tenim un professor de literatura que deia que si vols que som víctimes dels mites del romanticisme com el de la genialitat i l'originalitat. Si vols escriure i voleu ser originals, el primer que heu de fer és copiar la tradició. Per tant, aquí tot és, insisteixo, tot és un riu. Però en aquesta nova configuració calia una formació. I vam fer amb la Pompeu, l'ICS, el MNAC i una fundació internacional, vam fer el primer postgrau d'Arts en Salut de l'Estat, que ara estem juntant-nos amb la UOC per fer-lo també en castellà i online. I, evidentment, col·laborem amb Apropa, col·laborem amb l'Agència de Salut Pública de Barcelona, amb el projecte Art Gran, en el qual Apropa també hi és. I us he posat aquestes fotografies justament d'abans d'ahir, amb una iteració que ha passat molt bonica del projecte Recuperar. El projecte Recuperar està pensat per fer-lo individualment. O sigui, qualsevol professional de salut de Catalunya ensenya la seva identificació a qualsevol dels 15 museus que participen, té entrada gratuïta, se li dona un quadern i se li proposen unes activitats d'introspecció, de reflexió, de mirada atenta, de pausa, de deixar la motxilla fora, de connectar amb l'art i a través de l'art. Però ens trobàvem que molts professionals diuen «Hòstia, m'interessa molt el projecte Recuperar, però jo el voldria fer en equip, voldria compartir, perquè l'art també és compartir, volíem parlar». I una alumna del postgrau, que és directora d'un centre d'atenció primària del Poblenou, ens va dir «Escolta, me'n deixes que jo faci una iteració, o sigui, una modificació?» I vam dir «Endavant». I va crear Recuperar en equip al MNAC. I vam fer el pilot abans d'ahir. I aquestes són fotografies d'abans d'ahir. Tots aquests són professionals de salut del Poblenou, participant, interactuant, la seva salut individual i de grup, la seva gestió de la toxicitat, també, de l'equip, a través de l'art. Ara m'estaria hores explicant aquest projecte perquè va ser preciós. Us dic només aquest del retaule de Sant Vicenç, que és aquest senyor amb una samarreta que posa Vicenç, no ho veieu, el número 1. Es deia Vicenç, és una persona de baixa permanent de l'equip. Va tenir un càncer complex, va agafar una Covid molt dura, es va recuperar, va estar a punt de morir un parell de vegades i va voler venir en aquesta sessió amb tot l'equip. I després, per punyetera casualitat, perquè va ser així, una de les obres triades per fer la dinàmica era el retaule de Sant Vicenç. I es va crear una situació molt, molt bonica de tot l'equip davant del retaule. Una altra nota a peu de pàgina, perquè també s'ha mencionat abans, no? De vegades, quan es fan projectes d'arts en salut, o en general, la gent pot pensar, hòstia, no? El museu no és per mi. Quin cunyàs! I al MNAC això ens passa molt. I dintre de les obres que tenim al museu, que és un museu enorme, potser de les menys sexis a priori, o les més condicionades, són les de gòtic. Aquests retaules i més retaules. Fixeu-vos el poder que té un retaule per aquesta connexió. És a dir, tot es pot fer, totes les eines es poden fer. Què vam fer? Clar, és que ja estic explicant el que no tocava. Aquesta iniciativa el que fèiem era, aquesta directora de CAP va agafar diferents obres del museu i les va relacionar amb situacions que es troben els professionals a la primària. Per exemple, tenim una obra que es diu Els primers freds, que és aquesta escultura del Blai, d'aquí a la dreta. I aleshores era la cura que fa l'atenció primària i reflexionar sobre la cura. Hi havia unes cadires modernistes de Gaudí, les llistes d'espera, el tàndem de cases, el treball en equip, anava buscant aquest lligam. I això ho va fer tot un alumne del postgrau, directora d'equip. I ja està.
Això és una mica recent també perquè podeu mirar l'informe anual de l'Estat de les Arts, em van encarregar l'any passat de fer una mica de situació de la situació de les arts en salut a Catalunya. Són 4 o 5 pàgines també per si ho voleu recuperar. Ho dic perquè això seria potser una xerrada més típica i més tòpica, seria que ara us expliqués tot l'article, però he pensat que és millor fer una cosa diferent. No? I això ja ho he dit vosaltres. I ara torno una mica a la part biogràfica. Què és la salut? No? I ja, com que ja s'ha dit abans, no cal. Però quan a mi el conseller Comín em va dir vés a salut, jo vaig dir no va amb mi, clar, em va dir, llegeix-te la definició de salut. I va dir-la doncs, la que hem llegit abans tots. Clar, si diu un estat complet de benestar físic, molt bé, psíquic, però... i social. Ah, ojo. Si diu social, aquí sí que aleshores ja ens comença a interpel·lar més a nosaltres. I aquesta és la porta, aquesta és la via. Evidentment, estem molt centrats en el model biomèdic de salut. Si ara jo preguntés què és per vosaltres la salut, vosaltres, evidentment, hi ha un biaix, hi ha un allò, biaix de selecció, que es diria en un estudi, perquè tots, ja s'ha dit, tots esteu motivades. No? Doncs ja no. Ja diríem, però si tu preguntes, o no cal preguntar, només cal mirar què protagonitza les notícies de salut al Telenotícies, al Telediario, és el model biomèdic. Un avenç, un nou fàrmac, una nova operació, un robot que opera, intel·ligència artificial aplicada al no sé què. I salut no és això. És molt important. Jo puc estar aquí avui perquè l'asma que tinc, em poso unes medicines que s'ha desenvolupat un laboratori farmacèutic i puc respirar. I evidentment que és important. Però no és tot. No? Jo, quan estava a l'ICSI i feia alguna xerrada, deia jo treballo a l'Institut Català de la Salut, però en realitat hauria de dir que treballo a l'Institut Català de la Malaltia. Perquè el 98% del que ens ocupa és la malaltia. Malament anem. És més que això. No? Model biomèdic. I aquí tenim una descripció d'un cas. No? Avui ha vingut la Montserrat, 34 anys, té una lumbàlgia, té hipertensió arterial, té diabetis mellitus tipus 2, té també una glucèmia alta, té colesterol alt, té hipertensió, té obesitat, és fumadora... I això seria una descripció normal i corrent que podria fer un equip de salut d'una persona. Però això és el model biomèdic. I ens miraríem tots aquests nivells. Però és que després sabem que hi ha una dimensió psicològica. Aquesta persona té una situació de risc psicosocial, també, té un estrès, fa activitat física, no la fa, com s'alimenta, per què fuma, quines conductes té, quines conductes pot tenir, de què treballa, perquè també hi ha la psicosocial. Quins eixos de desigualtat que abans has mencionat i que ara em puc saltar té aquesta persona? Abans deia, o tots diem, hi ha una pandèmia. Mentida, no és una pandèmia. Carmen Cabezas em diu, no és una pandèmia, és una sindèmia. Per què? Perquè la pandèmia no va afectar a tothom de la mateixa manera. No és el mateix passar la pandèmia en una casa, en un patiet, en una terrasseta, i sent, no sé, amb la feina assegurada, i, no sé, una situació familiar correcta o bona, que està en una infravivenda, 8 persones, sabent que perds la feina, i en una situació de vulnerabilitat total. No és el mateix, no afecta igual. Pels meus fills, per sort, la pandèmia és dels millors moments de la seva vida. No, per sort, no se'ns ha mort ningú, ni ha emmalaltit ningú. Tenim una casa amb un jardinet i tenien la seva mare 24 hores al dia. I no anaven a escola. Per ells, fantàstic. Bé, bueno, són una miqueta repel·lents i no, ells els agrada anar a l'escola, però és igual, anaven, feien online. Però per ells, la pandèmia, aquells anys, són fantàstics. En canvi, ara tenim capes senceres de població traumatitzades per la pandèmia. O recuperant-se de les seqüeles econòmiques de la pandèmia. No és una pandèmia, és una sindèmia.
perquè com que ens pesa la definició biomèdica de la vida, no veiem la globalitat. Per tant, definició de salut. Dimensió social, no? Dèiem. Dimensió social? Sí, no només benestar físic, psíquic, sinó també social. Social en remet a societat, en remet a comunitat. Per tant, aquí dintre l'àmbit de la salut, que no és tan allò, la salut també és, no és aliena a totes aquestes reflexions d'aproximació holística, parla del concepte de salut comunitària. I diu, la salut comunitària, a la comunitat és on passa tot. I en definicions de salut comunitària és igual. Però què és la comunitat? I nosaltres som experts de la comunitat, però al final la comunitat és això. És 14 anys i pujant d'esperança de vida al néixer entre Montcada i Reixac, Ripollet o Cerdanyola i Sant Cugat, que estan a 12 quilòmetres. És la frase una mica tòpica, però que funciona i és fàcil. És més important per la salut de les persones el codi postal que el codi genètic. Però és que és així. Nosaltres viurem més, no hi ha d'un negret pobret de l'Àfrica, més que algú que puguem trobar ara aquí a qualsevol dels barris que no són els nostres. És així. Emmalaltiran més i moriran abans. Per tant, una de les definicions que he passat ràpid de la salut comunitària ja reflexa aquest concepte. Diu, bueno, conjunt d'actuacions, prestacions, serveis, destinats a millorar la situació de la salut, a les seves dimensions físiques, psicològiques i socials, que actuen per mitjà de la capacitat col·lectiva d'adaptació positiva als canvis de l'entorn, concepte important, i també que la salut comunitària té en compte tant els elements tangibles i no tangibles de la comunitat. Concepte d'actius de salut, importantíssim, actius de salut. Per què? Per què malaltim nosaltres? Per què tenim mala salut? Per què morim? Estem molt equivocats. Ens pensem que són per unes coses que no són. I quan t'explica tothom diu, sí, clar, obvi, sí, però no actuem com a tal. El concepte dels determinants socials de la salut. El 80% o més del que fa que nosaltres emmalaltim i eventualment morim no és perquè tinguem una predisposició genètica determinada o perquè tinguem millors o pitjors hospitals. Passa perquè ens succeeixen coses en el nostre entorn que fa, que determinen, que condicionen la nostra salut. Principal causes de mort a l'estat. Problemes de circulació i cardíacs i càncer. En dones és primer circulació tipus ictus, per entendre'ns, i després càncer, i en homes primer càncer i després atacs de cor, tema cardiovascular. D'entrada, per què amb els homes això i les dones s'intercanvia? Doncs perquè fumen més que les dones. Fumen més, més incidència de determinats càncers, principalment de pulmó, mort. Aleshores, on vivim? Ja ho hem dit abans. Si vivim en un entorn amb l'aire, hi ha pol·lució o no hi ha pol·lució? Si hi ha unes condicions doncs, de sanitàries, de clavegueram, de salubritat, d'aigua potable... Això no és el tercer món, això passa aquí. Si tenim les verdes a prop, si no les tenim, què mengem, què podem menjar, per què a una família li és més barat fer un euro menú al McDonald's o al Kentucky o al Popeye que no poder accedir a una alimentació més saludable, el sedentarisme, l'hàbit cultural, la connectivitat social. Què té a veure la connectivitat social? Vosaltres esteu motivats, ja ho sabeu, però no se sap. La solitud no volguda és una causa directa de mort. La principal causa de mort entre la joventut, la nostra joventut, ja no ho soc, els menors de 35 anys, la principal causa de mort és el suïcidi.
És molt heavy. I per què suïcida la gent? Doncs per unes causes socials. No perquè tingui un problema genètic que li porti a unes depressions. Hi haurà un percentatge que pot ser, que a més s'agreujaran en un determinat context. Per què la gent es suïcida? Òbviament, per uns determinants socials. És així. Però el nostre dia a dia no actuem així. No actuem. Aleshores, no actua ningú. I si ara, a vegades també faig aquesta broma, que no és una broma, si ara algú en un laboratori s'inventés una pastilla, fem-ho fàcil, que reduís la mortalitat del càncer en un 25%, seria la notícia del segle. Sí o no? Seria la notícia del segle. Premi Nobel per aquesta persona. Et prens una pastilla? Seria la notícia del segle. Jo, que he fet humanitats, no he fet medicina, tinc ara mateix la solució del 90% d'un dels càncers amb més mortalitat i generador de metàstasis. No fumar. És que és no fumar. Però tot i així la gent fuma. Per què? Per moltes coses, però mirem per què. O tema de pol·lució atmosfèrica, etc. Ara hi ha la cimera del clima i això sembla que vagi per que no ens afecti, però és que és un determinant social de la salut. Social, són decisions. Aleshores, clar, aquí és on, ara parlo de museus, però també d'unes institucions culturals, podem actuar en conscienciar sobre tot això i en fer projectes de tot això. Aquest és l'àmbit on podem actuar bé. Sobre els determinants socials de la salut, que n'hi ha diferents tipus, i ara no farem una classe molt teòrica, però n'hi ha molts, n'hi ha d'estructurals i n'hi ha de circumstancials. Un estructural, doncs, són les condicions socioeconòmiques del teu entorn, són coses que estan les polítiques, determinades polítiques econòmiques, determinades polítiques d'espais verds, tot això pot fer, però després també hi ha un àmbit de personal. Per què? O sigui, l'iniciació a l'alcohol i al tabac és una cosa clarament social. On està la gent? On estàvem nosaltres durant la facultat? Al bar. No? I al bar què es fa? Pues prendre birres. Des de sempre. I és la gràcia, deixar allà les ampolletes, venga, tota la taula prendre cerveses. I associem l'oci a beure alcohol. I a fumar. Bueno, doncs fantàstic. D'aquí tenim, ja està, ja ho tenim. Un tema social. Social no té per què ser social de pobra gent. Social és gent universitària, gent fantàstica, doncs que tenim incorporat l'oci a l'alcohol. I no ho faig des d'un punt de vista moralista. Jo soc molt liberal, que gent faci el que vulgui. Ara, tot això té conseqüències. I la decisió de ser informada. Per tant, podem actuar sobre tots aquests determinants. Alguns més, alguns menys. I vaig a projectes concrets que es fan, que estem fent d'això. No, vaig una mica prèvia. En l'àmbit de la salut, això fa molt temps que se sap. Però feien el que s'anomenen els hippies, que són els de la salut comunitària. No els metges de veritat. Els que fan comunitària, els que treballen a les agències de salut pública, els que treballen als CAPs, els centres que es diuen d'atenció primària i salut comunitària. Però a l'altra banda, hi ha la medicina de veritat. Les bates blanques, la hiperespecialitat, la que surt a les notícies, el de l'operació a cor obert, el del trasplantament de no sé quants òrgans simultàniament, el de l'avenç científic del tal, i aquest, les farmacèutiques, la hiperespecialització mèdica, tot això és collonut. Però com deies abans, malauradament sembla que el que omples per una banda buides per l'altra. I fa temps que els hippies de la salut van dient però si això és insostenible, però si ja ho deia aquell, más vale prevenir que curar, és molt més barat evitar que emmalalteixis que no curar, intentar curar. Per això soc crític també amb la paraula terapèutica, perquè enganya, perquè et situa en l'àmbit d'un cop que estàs malalt. Llavors fem una teràpia. Bueno, segur? I si ens situem abans de que emmalalteixis? I si en comptes de fer, i ara vaig al projecte que volia dir abans, i si en comptes de fer, on comptes? I si a més de fer, que no es tracta de treure res, i si fem també, a més d'un projecte que tractem a persones com el FEM, l'ICS,
De fet, encara puc dir que sóc de l'ICS perquè sóc codirector d'aquest pla director que deia. Per tant, com a codirector encara sóc una part de l'ICS. Clar que fem un projecte amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica de l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida per reduir mitjançant l'art i una intervenció grupal, l'ansietat de la persona que li fan radioteràpia i la seva família i els seus persones estimades. Clar que fem. Aquest projecte està molt bé fer-lo. Però serà molt més cost efectiu fer un taller de deshabituació tabàquica amb el Centre d'Atenció Primària de Lleida, que també fem. És molt millor que no comencis a fumar, que no, quan tinguis el càncer, et redueixi l'ansietat mentre estàs fent la radioteràpia. Doncs això, que és tan obvi, bueno, és el típic que se sap, com que la gent que fuma i veu, fumar mata. Sí, però jo fumo igual, però t'ho estan dient, imbècil, que fumar mata. Bueno, ja, però hi ha moltes coses que maten. Bueno, ja, d'acord, però molt bé. Ara ha passat una cosa, que és una finestra d'oportunitat. La medicina basada en aquest model biomèdic és insostenible. El pressupost de salut del Departament de Catalunya són 11.000 milions d'euros. 11.000 milions d'euros. El Departament de Cultura no cal comparar, però són 270. 270, 11.000. No passa res. Vull dir, tot és normal, tots volem anar al metge, està molt bé. Però és que cada any hi ha 500 milions d'euros de nova despesa. Per què? 1. Vivim més, per tant, hi ha més gent gran amb més necessitats de salut, només amb això ja tal. I 2. La tecnificació és tan bèstia que tots volem un TAC d'última generació, una operació caríssima del tal, un medicament de frontera del tal. Tots volem parlar. És insostenible. I què passarà? Que els dos extrems de la cadena de l'àmbit de la salut, que són els hippies i els hiperespecialitzats, els economistes de la salut, els gestors de la salut, han arribat a la mateixa conclusió. Això, si seguim així, no ho podem pagar. Per tant, hem de començar a fer les coses d'una manera diferent. No passarà demà. Però, com a mínim, s'ha trencat. S'ha trencat un espai de reflexió aquí. És a dir, no podem plantejar-nos la salut que tota la societat identifiquem com una prioritat, com un servei bàsic, no el podem centrar en el model biomèdic. Només. Sí? Per tant, ara això no va. Hola, hola, hola. Hi ha com un... no sé què. Podeu mirar amb el cursor? Val. Determinants socials? Val. De la salut, ja ho sabem tot, però aquesta imatge és molt gràfica. Tothom, tots portem uns determinants i alguns poden ser la motxilla que portem a sobre, que són els nostres condicionants més propis, i altres són els que tenim de l'entorn. A més, si hi ha bonys o hi ha tanques, encara ens és més difícil, no? Per això hi ha alguns arguments meritocràtics molt tramposos. No, escolta, aquí, no, sí, però si tenim en compte els determinants socials, em sembla molt bé, però si no, no fem trampa, perquè tu no tens les mateixes condicions de sortida que un altre. Ja està. És a dir, tu neixes aquí, tens més opcions d'una sèrie... És així, no cal insistir. Actius comunitaris. Actius de salut. Què són els actius de salut? Els actius de salut són qualsevol factor de la comunitat que pot tenir un impacte positiu a la salut de les persones i de les comunitats. I aquí ve el tema. Reconèixer que com que estem parlant de comunitat, torno a aquella diapositiva d'abans, salut, comunitat, comunitat, els museus, les institucions culturals som comunitat. La cultura. Què és la cultura? Què és la cultura? Si no, els tangibles i intangibles d'una comunitat. Per tant, si parlem de comunitat, estem parlant de cultura. És que és el mateix. És que aquesta separació és absurda. És absurda. Per tant, el centre, la cultura i les institucions culturals som i hem de ser uns actius culturals perquè tenim la capacitat de tenir un impacte positiu en la salut de les persones. Però quan a Catalunya hi ha el mapa d'actius, i s'estava fent el mapa d'actius, quan jo hi era, abans de la pandèmia,
no hi havia cap institució cultural. No hi havia teatres, no hi havia museus, no hi havia auditoris. Com pot ser? Aleshores vam fer aquesta reflexió i la Carmen va dir, però com pot ser? I efectivament, ara ja estan reconeguts, i diuen, però òbviament, les biblioteques, aquests espais culturals, els més formals o els altres, centres cívics, centres socials amb dimensió cultural, són actius comunitaris de salut. Per tant, nosaltres ens hem de reconèixer com a actius. Si em poso una miqueta, he dit abans que havia estudiat humanitats, a vegades puc ser una mica repel·lent, però si em poso estricte, no seríem actius de salut. Si ens posem aristotèlics, no seríem actius, seríem potencials de salut. Els hem d'activar. Som potencials, però hem de ser actius. Hem de fer activar aquests potencials. Som potencials de salut i hem de convertir-nos en actius. Com? Desenvolupant aquests projectes. Però què són les arts en salut, no? Hi ha moltes definicions. No n'hi ha una clara. No n'hi ha. Al final, sembla que n'hi ha dos. Sí. S'ha repetit. Al final, és tan senzill com és la utilització de les arts per assolir objectius de salut. Ja està. Arts en salut és utilitzar les arts per assolir objectius de salut. Però això, i diem arts, tipus d'arts, tots els tipus d'arts, tot el tipus d'activitats, poden ser recreatives, participatives, creatives o artístiques. Aquí estem fent un esforç per intentar sistematitzar-les. Poden ser individuals, col·lectives, poden ser recreatives, poden ser participatives. Tot això podem fer tots els talls que vulguem. I després també hi ha unes mediacions. No? Aquestes mediacions, també hi ha molta confusió en les mediacions. Ja no vull entrar en el tema d'arteterapeuta, musicoterapeuta, danzoterapeuta, heterapeuta, etc. No vull entrar perquè és un tema que suscito molta polèmica. Però com funciona? És a dir, el que estem fent nosaltres, o el que proposem és, tenim una tradició espectacular. Sí. Anem a allò, hombros de gigantes. Hi ha tota aquesta genealogia de tot aquest treball a la comunitat que s'ha estat fent. Ja ho sabíem, això. Què està canviant ara? El canvi és el que us deia de la proposició. No és arts i salut. I posar de forma de juxtaposar dinàmiques, iniciatives de les arts culturals amb objectius més o menys abstractes de salut. El tema és en salut. In health. Imbuir les arts en les polítiques actives i concretes de salut, en les intervencions de salut. És que per circumstàncies... O sigui, la sort que vaig tenir és que tot això està tot fet. Abans mencionava referents de la salut mental internacionals. A Catalunya també amb el Tosquelles, un exiliat que va treballar al sud de França, mig depurat, i va sobreviure una mica així d'estrangis, en un lloc perdut, en the middle of nowhere de França, que el CCCB va fer una exposició interessantíssima. Hi ha mil experiències, però ara hi ha l'oportunitat d'entrar dintre de les polítiques de salut. I, evidentment, arts en salut, arts, salut, junts, molt bé, hi ha uns altres àmbits perimetrals importantíssims, com el social, que he dit abans, l'educatiu, que estan tots entrellaçats. És impossible separar-los d'uns dels altres. Però això el que fem és només posar el focus en l'àmbit de la salut. Llavors, com passem de la... Com hem més o menys definit aquest tema de les arts en salut, arts in health? Nosaltres, tots els projectes d'arts i salut són fantàstics. A favor, com més millor, és el que cal. Ens dona moltíssim, amb tots els àmbits que actua. Tots ho hem vist, aquests elements de contrast. Sabem que funcionen, ho sabem, ho veiem amb les persones. Però podem fer un pas metodològic més si volem entrar formalment en l'àmbit de la salut. Si no és tan fàcil, perquè la salut no se deja, que dic, bueno, anem aquí, no, això també és salut. Bueno, hem de tenir també un tema metodològic important. Aleshores,
Quins 5 passos nosaltres vull dir, des de l'ICS i des de tota la gent que proposem aquesta aproximació complementària a totes, diem, primera, ha de tenir un objectiu de la intervenció, el projecte, ha de tenir un objectiu de salut identificable, ha d'estar clarament definit. És a dir, molts cops parlem, no, això funciona. Bueno, funciona per què? No, salut mental. Quina salut mental? Depressió, ansietat, trastorn per estrès posttraumàtic, esquizofrènia. Sí? Un d'aquests? Tractament o prevenció? Què volem fer? Volem tractar persones amb la condició o volem prevenir les persones de la condició? Això ho hem de definir a l'hora de fer la intervenció. Dos, ha d'estar co-creada. Nosaltres, de l'àmbit de la salut, de la cultura, tenim una expertesa enorme. I com a educadors o com a mediadors, la meva gent del MNAC ara, que estic descobrint, no hi ha dia que no estigui aprenent de la capacitat d'empatia, de cura, de coneixement, de totes les comunitats que estem tractant. Nosaltres tenim això. També tenim una altra cosa. Tenim uns espais. Que per això ho aportem. Tenim uns espais no medicalitzats. Això és important. Tenim unes experteses, tenim uns perfils competencials, tenim unes experteses, tenim uns entorns, i a l'àmbit de la salut tenen els seus. És imprescindible treballar junts. Perquè nosaltres és molt fàcil i molt perillós posar-nos a jugar amb l'àmbit de la salut, però no som professionals habilitats per la salut. Hi ha una cosa que es diu la Ley de Ordenación de Profesiones Sanitarias, que defineix quins perfils, quines competències necessita la gent per treballar a l'àmbit de la salut. I de la mateixa manera que no volem que a nosaltres ens vingui algú a dir, no, si això de total, fer visites és superfàcil, poses allà i, què tal, com va, xavales? No, oi? Ja, no. Doncs el mateix passa a l'altra banda. Però és que no hi ha oposició, és treballar conjuntament. Un exemple clar. Dos exemples clars. Un que va quedar a mitges, un projecte que va quedar a mitges, i un que va succeir. Jo puc fer, o ens ve l'Hospital de Bellvitge, perquè està molt motivat, i vol fer un programa de rehabilitació respiratòria. Asma, enfisemes, trasplantament, obstrucció pulmonar crònica, etc. I hi ha problemes, bàsicament, d'adherència, que vol dir continuïtat en el tractament, i de motivació, i de depressió de la gent. És que jo abans sortia, feia esport i ara no puc. L'acceptació de la discapacitat. Pim, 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 pim. Vam començar a apuntar un projecte, a dir, i si en comptes de fer aquesta... Com feu aquesta rehabilitació? Bé, doncs venen aquí a Bellvitge, amb uns soterranis, hi ha el fisio, hi ha el rehabilitador, van en bicicleta, fan un no sé què, bufen uns globitos... Però també tenim els terapeutes ocupacionals, amigo, altres perfils que estan allà en els marges que podem utilitzar. Total, va sortir el projecte de, i si fem un projecte de rehabilitació respiratòria conjunt portant a la gent a cantar amb una coral? No és nostre projecte, és un projecte de Gran Bretanya que es diu Sing for Lungs. I efectivament, treballar amb una coral, fent els exercicis que es defineixen conjuntament pels professionals de la rehabilitació respiratòria i pels professionals de cant, que saben perfectament com s'ha de respirar, com s'ha de fer. Per tant, treballant allà, van sortir xispes i en comptes de fer-ho amb uns soterranis de Bellvitge, ho fas en un entorn de la comunitat, ho fas amb altres persones, és que és claríssim els beneficis que t'aporta afegits. És un. L'altre projecte, que aquest l'hem fet, el vam fer a Vall d'Hebron i MNAC. Servei de psiquiatria de MNAC es troba amb un col·lectiu que en concret són dones immigrants amb diagnòstic de trastorn per estrès posttraumàtic causat per abús, principalment abús sexual. Quan arribes a l'hospital al servei de psiquiatria vol dir que pràcticament totes tenen intents de suïcidi, o sigui, estem greu. I es troben que hi ha un tope amb l'abordatge terapèutic, aquí sí, perquè hi ha un diagnòstic, hi ha un no va. Primer, no va. Per què no va? Primer tema cultural. Gent, no és el mateix. Una persona de Nigèria que una persona de
República Txeca. No és el mateix una persona d'Equador que una persona de Lleida. Un tema cultural, un tema idiomàtic, entre altres. Parlant amb aquests entorns de xarxes, de projectes que ja existien abans, vam proposar fer un projecte, una intervenció, basada en el BTS, coses que el MNAC té aquesta tradició, gràcies a la Fina, gràcies a l'Esther, tota la gent de l'equip i predecessores que han treballat amb això, estratègies de pensament visual. Ja ho sabeu, BTS. Un quadre, tres preguntes, i a partir d'aquí encetem. Espectacular. Vam portar aquest grup de dones al... És emocionant, pell de gallina, eh? Vull dir, el que surt allà. Clar, per què també és important la col·laboració? Perquè els nostres educadors, les educadores en aquest cas, no estan preparades pel que surt allà. Calen també unes capacitacions específiques per poder gestionar el que surt allà. Perquè tu reps. I una cosa, pots tenir una situació amb un grup escolar que es pot donar una situació complicada. Però aquí és que vas, vamos, 100% és un drama. Com gestiones això? Bueno, haver de fer una formació prèvia de les educadores, de les dues educadores, amb l'equip, amb els psicòlegs de l'equip de Vall d'Hebron per preparar per això. I tot i així no ho vam fer massa bé. Vull dir, podríem haver fet millor. Bé, clar, marca. Espectacular els resultats. Però és un altre problema. Per què s'ha de fer també la coproducció? I aquest és un tema també molt important. I aquest el vaig aprendre també a Gran Bretanya. Explicava en un cas una directora d'un museu que deia, no, nosaltres vam fer un taller de dones també abusades. I va ser preciós, i vam fer una catarsi, i un treball en grup, i vam sortir totes plorant, i vaig arribar a casa dient, la meva feina sí que té sentit, això és el que vull fer. Que bé els museus que podem treballar tot això. Com que ho estaven avaluant, van veure que al cap de 6 mesos, més del 50% de les dones que havien participat en aquest taller tan guai havien tingut una recaiguda greu de la seva situació i havien desenvolupat un trastorn. Per què? Perquè allò ho tenien reprimit, tapat, i tu obres, i apa, després... que tornis bé a casa i deixes la persona allà. Pots fer-ho, és un tema ètic, no pots fer-ho. És que ara mateix, si vas a Sant Salut, ja no t'ho deixen fer. Perquè diuen, escolti, i aquesta persona després com va? Bueno, no sé, que vingui al museu. Que diuen, que venguen. No, després poden venir, podem seguir. No, no va així. Per tant, la gràcia de fer in-health és que amb mecanismes de prescripció social o, millor, de coproducció, les 15 persones que venen a fer la sessió estan monitoritzades i seguides pel seu equip d'atenció primària. I saben perfectament, perquè s'han involucrat en el projecte, saben qui són, com ha anat, i fan tot aquest seguiment i acompanyament de la persona. No és una sessió o una visita o un taller o alguna cosa que nosaltres diguem, ah, vinga, anem a... No. Nosaltres, quan ho fem in-health, anem a això. Perquè et surten aquestes coses. Per tant, la coproducció és molt important. Ha de ser participada, i abans també ha sortit. Todo por el pueblo sin el pueblo. Això ja ha sortit abans, ja ho he dit perfectament, no? No, farem un taller, que amb unes escultures de Gargallo farem un no sé què. I ve algú i diu, què? Perquè potser a mi m'interessa això. Que dèiem abans, mito de la caverna, no, doncs m'interessa, no què sé, una altra cosa. Pregunta-li, en el moment de dissenyar la intervenció, doncs pregunta-li què és rellevant per a aquesta persona. Quines són les palanques que... Per tant, participatiu ja en el moment de disseny. I com que estem i volem, no sempre hem de voler fer això. Podem fer i salut i fer un programa. Nosaltres fem de tot. Projecte i salut, i col·laborem, i fem coses, acollim un grup. Fantàstic. Però quan fem en, hem d'avaluar.
I hem d'avaluar d'una manera molt complexa. És complexa perquè és una disciplina d'interacció i aleshores no acaben de quadrar, i abans tu deies, no? Certa salut, ara aquí torno, tendeix a ser molt quantitativa i poc qualitativa. Nosaltres avaluem poc. Hi ha normal, les intervencions, el món de la cultura avalua relativament poc. Evidentment que hi ha molta tradició d'avaluació, però s'avalua poc. Per això també està canviant moltíssim. Ara l'àmbit de la salut, sobretot tota aquesta salut, que té una orientació biopsicosocial, li interessa molt també el qualitatiu. Li interessa molt. O sigui, ara ja, un professional de la salut, quan ja fa només un quanti, bueno, és que ja no ve, perquè ja és un tipus d'allò que ja no fa projectes d'arts en salut. Per tant, tots els que venen són perfectament clars. Nosaltres ara tenim, amb el museu, un dels membres del PDX, que és la Fundació IDIAP Jordi Gol, és la Fundació de Recerca de l'Atenció Primària de l'ICS, ens estem treballant just un Evaluation Toolkit i com podem fer una avaluació qual i quanti dels projectes d'arts en salut. Però s'ha d'avaluar. I com hem d'avaluar? Hem d'avaluar en funció del punt 1, dels objectius que hem definit. Però, ojo, aquí dic, ha de tenir un objectiu clar i definit. Mentida. En realitat, el que fem és un arbre de, li diem arbre de resultats esperats, no? Perquè hi ha objectius que poden ser estrictament de salut, però n'hi ha molts altres que nosaltres podem incloure. Tots aquests impactes que a nosaltres ens interessa, des del punt de vista també de les arts, del museu, a lligam comunitari, coses que no interessa tant a la salut, però que a nosaltres sí que interessa, però que a nosaltres també ens interessa, com pot ser l'estigma, que ha sortit abans. Hi ha molts factors que nosaltres podem incloure. Tot això ho hem hagut de definir abans i durant i després, i més després, i idealment encara més després, és a dir, abans, durant, a l'acabar, els 6 mesos, a l'any i potser més, que és una cosa longitudinal, hem de poder anar mirant aquests paràmetres com funcionen. I acabo. I després hem de publicar i comunicar els resultats. I això m'encanta perquè també m'ho hem dit al principi. S'ha fet molta cosa. I quan nosaltres vam fer el principi del mapeig d'arts en salut, dèiem, ah, no, però això ja ho hem fet. I llavors jo deia, on està el paper? On està la monografia? On està el paper? On està? No està, ha desaparegut. Malament. Aleshores, això, en l'àmbit de la salut, això ho fa millor. És així. Publica uns papers, uns articles científics, que tots tenen una estructura molt clara, que et diu un títol que descriu molt bé, quina hipòtesi tens, què faràs, què has trobat i com ho interpretes. Si nosaltres ens acostuméssim a fer papers de totes les intervencions, és fantàstic, perquè així l'endemà, o quan un altre algú, a Lugo, o a Matalascanyes, o a Lima, o a Barcelona, volem fer una intervenció sobre prevenció del tabaquisme o sobre qualsevol cosa, miraríem un PubMed, buscaríem els articles del tema, miraríem com ho han fet, què els ha funcionat, què no, i jo adaptaria la meva intervenció. Per tant, és molt important publicar des del punt de vista acadèmic i científic, però també des del punt de vista de sensibilització i la comunicació més tradicional, al col·lectiu destinatari, que molts cops ens en oblidem. Fem una intervenció que pots buscar una cosa, a més no li preguntem, no li expliquem què hem trobat. Per tant, és importantíssim això, per crear evidència, per consolidar, per visibilitzar, a més, tota aquesta tasca de lobby, d'advocacy, d'explicació, de fonamentació, tenim aquests fets que ens ajuden. Per tant, ja per tancar. No és res nou, però sí que és nou en el sentit que és una evolució de la cosa i que es va farcint de totes aquestes diferents aproximacions. Què estem veient nosaltres? Això és una visió que hem fet molt, òbviament, des de l'àmbit més nostre català, i ara estem fent molt l'esforç, per això agraeixo doblement la invitació, no? d'anar trobant espais, o a Lugo també vaig poder explicar, a Lugo, amb aquests cicles, d'intentar trobar a Madrid, anirem al febrer, amb la fàbrica, vull dir, aprendre, escoltar, veure les altres... Com al final d'això, o sigui, d'aquí un any estarem en una situació molt diferent a aquesta, perquè ens haurem enriquit amb totes les visions d'aquesta juxtaposició de les arts i la cultura. Per tant, ja està, déu-n'hi-do, s'ha fotut un rotllo així bastant notable, però espero que més o menys hagi servit una miqueta per anar teixint aquestes xarxes i aquestes complicitats. Moltes gràcies, qualsevol cosa, evidentment, soc fàcilment localitzable al MENAC, xarxes socials, DEFAC, fàcil, estaré encantat de seguir fent coses plegats. Per tant, moltes gràcies. És la propera.
Gràcies. Gràcies, Guillem. No sé si algú té alguna pregunta. Algú? Web? Sí, lo primero, felicitarte por la presentación y por el trabajo que hacéis y por las coincidencias en el trabajo. Y a mí sí que me gustaría romper una lanza por un tema que tú has pasado un poco por encima, que es el de la arteterapia. Entonces, creo que hay mucha confusión. La arteterapia no es cualquier cosa, hay una formación académica muy seria y reglada. Y los arteterapeutas son de esos profesionales, igual que los psicólogos, igual que los psiquiatras. Ahora mismo las asociaciones de arteterapia están presentando, con todo el tema de terapias alternativas, han invertido un dineral en demostrar a través de las investigaciones y han pasado el primer filtro y seguramente, ojalá, puedan pasar el último filtro. No todo es arteterapia, el problema es que a veces cualquier persona dice que hace arteterapia. Hay una arteterapia clínica y hay una arteterapia social y lo que tenemos es que trabajar con arteterapeutas formados, titulados y colaborar con ellos. Dentro de la arteterapia social hay que entender, y bueno, hace un tiempo con Eva Cifré estuvimos en Málaga en el Congreso de Arte y Salud y vimos que hay tres ámbitos, ¿no? El ámbito de la mediación comunitaria, que es lo que trabajamos muchos de los museos, comunitario, sociosanitario y en salud, que está la mediación artística, que es otra cosa que es lo que hacen los mediadores y habría que hablar, y luego hay un trabajo que es el que se hace desde la arteterapia, pero la arteterapia bien formada, que además si algo tienen es que lo registran absolutamente todo, como se hace en medicina. Y cuando hay un trabajo hecho desde esa arteterapia con formación, los resultados son asombrosos. Y sobre todo cuando se trabaja en salud mental, por ejemplo, una de las cosas que hace es que avanza muchísimo el desbloqueo de esas cuestiones en personas. Y cuando hablabas de ámbito sociocomunitario, o sea, cuando hablas de biopsicosocial, las redes de trabajo, por ejemplo, en Barcelona tenéis a profesionales como Sergio Guzmán o tenéis servicios como Torrens d'Art que son brutales en cómo han conseguido generar todas esas vinculaciones, ¿no? Entonces, yo sí que creo que hay que mirar a esas cosas o a gente como Colina o gente que representa todo ese enfoque biopsicosocial que lleva mucho tiempo trabajando y que seguro que en Palma también los tenéis. Muy breve. Mi precaución es por la confusión que tú apuntas y por la falta de regulación y titulación formal. Ya está. Entonces, esta es la primera. Esta es la primera. Esta es la primera. Porque entonces, al final se cuela, pues te curo cáncer con no sé qué. O sea, hay que vigilar porque esto es un flaco favor que se hace a los correctos. No, el problema es cuando, como se llama, la metonimia, es decir, cuando la cosa pasa por el todo. Es decir, como técnica, como mediación, como tal, es fantástica y te diría más, es casi imprescindible en multitud de intervenciones. Lo que no es el todo. Las artes en salud no es la arteterapia. Es una parte en la fase de mediación o delivery de la actividad, tienen un papel. El problema es cuando a alguien se arroga el todo. Y es un tema de confusión, no de reconocimiento de capacidad. Nosaltres, un altre projecte que no hem dit, és rehabilitació motora. Tu la pots fer amb típic, en la fisio, meditació, o pots fer, i ahir vam tenir un exemple, no era aquest, no? Però tu pots fer un exemple en què facis que la persona s'aixequi 25 vegades amb la forma correcta i estigui fent teatre o estigui fent dansa, i això t'ho dona un terapeuta especialitzat en la teràpia o amb capacitat de... Vull dir, necessitaràs aquesta capacitat que tenen aquests perfils de connectar i de transformar. Són un pes imprescindible. Imprescindible. Però ens falta molta feina. I després tenen un problema afegit. La paraula terapeuta. Perquè això crea molts anticossos a l'àmbit de la salut. Bueno,
Eso pasa, por ejemplo, en Francia. Tú has hablado de las políticas francesas y ellos siempre han sido muy cuidadosos con ese tema y lo han llevado más hacia lo comunitario. Pero, por ejemplo, hablabas del grupo de arte parlamentario de Gran Bretaña y la arteterapia en Gran Bretaña está más que instalada, más que consolidada, y la diferencia es la titulación. Pues pero en Alemania, por ejemplo, también la tienes dentro de... no se concibe una residencia donde no haya un gabinete arteterapéutico para, para mayores. Entonces, creo que también, aunque hablemos de estas cosas, sí que hay que defender esa formación y dejarlo claro, porque si no, hacemos una nebulosa que no les ayuda. Sí, sí. No, te agradezco la oportunidad de clarificar. Porque es así. Anem tard, però si algú vol dir alguna cosa més per correu... Alguna cosa. Sense pressió, però vaja, anem tardat. Si que algú vol... també, si no, en acabar podeu conversar una estona, si hi ha algun dubte, no es verguem, sí? Sí, sí. Molt bé. Moltíssimes gràcies.